Continuen les declaracions de testimonis relacionats amb l'operació Maquillatge. Avui ha estat el torn de la directora general de la Ràdio i Televisió de Mallorca, Marisa Goñi, i d'Ona Mallorca, Emma Socias. Goñi ha declarat que quan va arribar a l'ENS no hi havia cap inventari de material i que l'equipament per posar en marxa la televisió s'havia adquirit a la legislatura anterior a Bahia Difusión de manera directa per poc més de 500.000 euros, tot i que tenia més de 10 anys d'antiguitat. Entén que hi havia una urgència política de posar en marxa l'ENS, però en desconeix el motiu. També ha explicat que el Consell de Mallorca va pagar 280.000 euros a la xarxa audiovisual per una catalogació d'arxius inexistent. Per la seva banda, la directora d'Ona Mallorca ha explicat que quan va arribar a la Ràdio Insular aquesta no tenia freqüència pròpia i que s'havia llogat a Hora Nova per emetre només a Capdepera. També ha explicat que abans que ella dirigís l'ENS no existia un arxiu dels programes emesos.